Passem a veure el biomèdic. Està força bé el biomèdic. Aquesta etiqueta nova aquí. Ja la trobem. La clàssica, el Wallaby. Merceditas, les llices que hem vist abans, les sabatetes, la bota i les clàssiques també amb bota. Això és licra. Bé. I les d'home? Les 3 clàssiques que sempre fem i la bota com a novetat. Passem a veure ara les Merceditas. Aquí en tenim 4 colors, aquí 3. Bueno, això és una història que n'hi ha que les gasta molt i altres que no la gasten tant. Són molt còmodes, planta de pell. No sé el preu perquè sempre ha pujat, però estem sobre els 10-11 euros.